Pere, quin coll és aquest? Coll de la Vena. El coll de la Vena? A 1.437 metres. Bueno, ja ens queda menys. Una mitja de 7 per hora, no? Està fet. Bueno, aquí al davant, el Pedraforca. Espectacular. I aquí tenim el... Sembla que és el coll de... Bueno, no sé si és el coll d'Ingla o un altre. Com podeu veure, el terreny bastant bo, és tot pista, però portem ara mateix 22 quilòmetres pujant i uns 1.200 de desnivell. Ja pràcticament estem a dalt. Va, anem aquí a veure com estan les roldanes de la bici de l'Edu, aviam com estan. Ja és una manera, 2-3 sortides. Hola! Ara no hi ha dos roldanes, és una. Hòstia! Mare Déu! Mai havia vist jo una bici tan ben engrasada. És per entrenar-me. Vale. És un sobreesforç afegit. Bueno. Acabem de dinar, una vall molt maca. I ara aquí intentant fer una foto, tots plegats. Aneu, saludeu, nois. Hola. Hola. Espera que voy. Venga, Pedro. ¿Dónde le pongo? Yo no le quiero decir una cosa para no joderle la aventura, ¿eh? Al coll de La Jovell. diré al final de todo. Acabem de pujar des de Josa, del camí. Aquesta fantàstica allà una companyia molt bona. I estem a uns 1.700 d'alçada i ara baixarem a 1.300. Màquina! Molt bé, Pedro! Ei! Aquí hi ha esglaons. Com és? Que heu trigat tant? Ja. Has baixat? No, he baixat fins aquí. Vale. Pensava que deies que Bueno, vistes espectaculars aquí des de Fornolls amb el Pedro, l'Imar i el Pere. Això és el que... Aquest és el poble de Fornolls. I això, la vista a 360 graus. I aquí a la dreta tenim tot el que és la carena sud de la Serra del Cadí. Bé, Miquel. Això és un GR, eh? Ah, ja ho tens. Un GR, això, eh? Molt bé. Vale, muy bien. Bueno, va, Imar, canta un poco. Venga, ¿qué nos ha pasado en la primera? Aquí tots esperant per fer un reagrupament. Hola, Maix. Vinga, Pedro, tírate, Pedro, tírate! Vosaltres que us enreieu dels triangulets grocs. Pues encara queden uns quants, eh? Del 19%, Pedro? Del 19%. Vamos, tío. 18-19 m'ha sortit a mi, en algun tram muntat. Aquí ja no he pogut, aquí ja estava ja... Sí, oi? Senderem molt maco, de pujada. Per sort han desaparegut les pedres. I ara el cicle molt millor. Què, Pere? Bueno, com vulguis. Up.
Hay gente ahí arriba, tío. En todos lados. Joder. Sí, aquí darrere hi ha la seu. O allà? M'he perdut. Jo diria cap allà era. Cap allà? Sí, Sí, jo crec que cap allà. Yo creo que cap a l'esquerra. Ah, cap allà? Diria jo. Hòstia, aquesta sorra és per fer quasi bé... Hi ha aquests estratos aquí. Clac, clac, clac. I molt ben paït. Bueno, Ja ja. podem fer estirar ràpid. Bueno, aquí al darrere meu tenim la Serra del Cadí. Pedro! Y a la bici. Ja, però és que si no, no us filmo. Molt bé, Albert! Per un corriol molt maco, una mica tècnic, però de baixada al mig del bosc. Com podeu veure, hi ha zones una miqueta més complicades, vale? Amb pedres i amb petites baranes de fusta. Però bueno, a partir d'aquí sembla més suau. Aquí ve l'Imar. Venga, Imar, sin miedo. Es muy estrecho para mí. No, para todos. Cuidado! Va, aquí esperant el grupet, allà amb un regrupament. I bueno, aquí està Argèsel, que ara hem d'anar fins aquí. I no sé si hem de pujar per una pujadeta que hi ha aquí brutal. Bueno, nois, què tal? Ostres, fantàstic, ara. Bé, no? Ahora millor, ahora millor. Pedro, què? ¿El hotel t'agrada o no? ¿Té bona pinta? No, sí, El hotel, tío. el hotel. El hotel sí. Ah, no, digo la salida. Ah, Yo digo el hotel. Ah, el hotel No sí, canvies sí, de sí. tema. No, l'hotel. Todo depende de ver dónde nos van a mirar. Hem arribat a l'hotel dels Home, Banys perquè de Sant Vicenç Clar. i tot i ser una ruta més curta, al final hem estat pràcticament al mateix temps. Veieu aquí quina piscina més xula que hi ha a l'hotel.